Des de la Unió, en aquests temps que corren, crec que cada vegada ens apugen totes les energies, podem parlar de gasoil i podem parlar d'energies elèctriques. Ens trobem que en el gasoil resulta que en un any ens han pujat un 42%. En solament un mes tenim un 14% de pujada. I si parlem en 10 anys atrás, quan el gasoil anava conforme anava, resulta que ens han pujat un 240%. Així tenim un gasto añadit en el que és la nostra explotació. D'ahir s'està parlant últimament que ja s'està pagant el gasoil professional a 0,90. Això és brutal per les nostres explotacions. D'aquí també una de les altres coses que ja sempre hem anat reivindicant des de la Unió ha sigut tindre un gasoil professional per no tindremos que tornar aquestes 13 pessetes que ens tornen per litro que nosaltres ja hem adelantat i que si perdem algun tiquet resulta que allò ens vol. Per tant, nosaltres seguim reclamant des de la Unió tindre un gasoil professional i com a més pront millor. Que després tenim que añadir també un altre condicionant que són el que són a la declaració de renta ja no ens podem desgravar el que és este gasoil o menys del que ens desgravaven. Per tant, si ahir añadixes també derivats del petroli, com puguen ser fertilitzants, que ja veurem com se comporten d'ara endavant, perquè si puja el petroli, com ara 3 anys poden pujar els fertilitzants, i després també plàstics que s'utilitzen en hivernacle, doncs això segueixen condicionant-nos i molt a el que és la nostra explotació. Però si ahir añadim, ara des de l'1 de gener, la pujada de les tarifes elèctriques en un 10%, que el Ministeri d'Indústria ha pujat un 10% de les tarifes elèctriques, suposa que serà dins d'esta crisi que estem, una reflexió que podem fer, és dins d'esta crisi que estem, que tothom congela els salaris, que tothom apreta el cul a la cadira per no fer més gasto del que sigui, i resulta que de bones a primeres diu el 10% de tarifes elèctriques. Això no pot ser, és que al final te van condicionant gasoil, tarifes elèctriques i al final la nostra explotació se veu molt ressentida. D'ahir podem fer un anàlisi, un exemple molt clar, per exemple en cítrics, una hectàrea de cítrics ens costa 5.000 euros més o menys de produir, solament 1.000 euros són d'energia elèctrica. Quan, ara fa uns anys atrás, des del 2008, estàvem pagant una quota especial de tarifa elèctrica per temes de pous de reg, que eren 300 euros. Avui ens ha triplicat, o més que triplicat, aquesta quantitat. Per tant, nosaltres des de la Unió també demanem que retornem a aquesta tarifa especial elèctrica, perquè si no ens veurem condicionats i al final l'únic que podem fer és més càrregues, més abandonament, menys incorporació de gent jove al camp i més condicionament per poder tirar endavant les explotacions.